Hola, bona tarda. Jo sóc la Laura, una voluntària de Vall d'Hebron. I avui l'Alejandra i jo us presentarem una activitat molt xula, un cinefòrum. Jo us donaré explicacions per a aquells nens i nenes que tingueu menys de 10 anys. I l'Alejandra us gravarà un altre vídeo, que també trobareu aquí a la plataforma de YouTube, per a aquells nens i nenes més grans de 10 anys. Què heu de fer? Us heu de mirar dos curtmetratges d'uns animalons molt especials. Un es diu Les Aves i l'altre és d'un ocellet molt petit i entremaliat que es diu Piper. Els enllaços els trobareu aquí, clicant i els podeu mirar online. I després de mirar-vos els curtmetratges, torneu a mirar al final d'aquest vídeo on us donaré les instruccions de les activitats. Són aquestes. Ai, per cert, no feu trampa, Primer us mireu els curtmetratges i després veniu a mirar al final del vídeo. I no us oblideu que ens podeu enviar les vostres creacions en aquest mail que figura aquí a peu de pantalla. Vinga, que ho disfruteu. Adeu!